Fa dies que tirem fotografies i ja sabem com funcionen tots els mecanismes de la càmera fotogràfica. També sabem quines semblances i diferències hi ha entre aquesta i el nostre ull. Tot i la perfecció del nostre sistema de visió, la càmera pot funcionar més ràpidament que l'ull humà. Pot congelar cossos en moviment que vagin a una gran velocitat. El nostre ull pot veure-hi en moviment, però no pot congelar-lo, ni tampoc veure amb precisió cossos movent-se a una velocitat moderada. Per això ens hem preguntat, quan hauria de millorar la nostra visió per poder veure amb nitidesa un cos que es mou a 40 km per hora? Per investigar-ho, primer hem hagut de saber com és que podem percebre el moviment amb precisió. Com que la nostra visió és molt complexa, això depèn de molts factors. Depèn de la capacitat d'enfocar, de la distància a la que estem del cos que es mou i de la memòria visual amb el que el cervell treballa per crear imatges. Però el més important és la nostra visió estroboscòpica, la capacitat que té l'ull i el cervell per processar un seguit d'imatges cada segon i així unir les fases del moviment per veure el seguit. Referent a la quantitat d'imatges per segon que és capaç de processar la nostra visió, hem trobat diferents teories. La més coneguda, però no demostrada, és la persistència retiniana, que diu que podem veure 10 imatges per segon. Els últims estudis, però, assenyalen que podem processar una velocitat de 13 mil·lèsimes de segon. Com que els experts no es posen d'acord, nosaltres, per fer el nostre estudi, hem utilitzat la teoria de la persistència retiniana, que diu que l'ull funciona processant 10 imatges per segon. Nosaltres hem fet fotografies estroboscòpiques amb un flash, i així es pot veure com captaríem 10 imatges per segon. Per trobar la resposta a la nostra pregunta, també hem experimentat amb una càmera fotogràfica. Volem veure quina velocitat d'obturació necessitem per capturar amb nitidesa en Joan, que va en bicicleta a 40 km per hora. I així sabrem amb quina freqüència hauria de funcionar el nostre ull per veure el movent-se de forma nítida. Com que el comptador de velocitat no ens ha funcionat, hem mesurat un tram de 14 metres per on passarà en Joan. I hem fet una regla de 3 per saber quin temps ha de tardar a recórrer-lo per anar a 40 km per hora. Ens ha sortit un segon amb 26 dècimes. Hem anat fent fotografies amb diferents velocitats d'obturació. Primer hem provat de congelar-lo a una velocitat d'un segon partit per 10, que és la que correspondria a l'ull i ha sortit la imatge moguda. I així, progressivament, hem anat augmentant la velocitat fins a un segon partit per 400, és a dir, 2,5 mil·lèsimes, que és quan hem pogut congelar la imatge. Així doncs, podem afirmar que si volguéssim veure amb nitidesa un cos movent-se a 40 km per hora, la nostra visió hauria de processar les imatges 40 vegades més ràpidament del que ho fa ara. En conclusió, és impossible arribar a aquesta velocitat ni que sigui amb molt d'entrenament visual. Silenci! Gravem! Clau, escena 1, 3 a 4. Tallem!